té episodis que es van repetint sempre. De fet, l'altre dia, revisant el teu llibre i revisant el meu llibre, deia que sempre que Catalunya ha tingut una mica, ha despuntat una mica o s'ha pogut desplegar una mica, ja fos a partir de la Mancomunitat del 14, Generalitat Republicana, l'Estatut del 79 o del 2006, sempre des d'Espanya s'han alçat. En cas de la Mancomunitat va ser Primo de Rivera, en el cas de la Generalitat Republicana va ser Franco, en el cas del 79 va ser el Tejero i amb la Loapa, però ara les coses s'han anat dulcificant. Ara, en el 2006, ha sigut el Tribunal Constitucional. Perquè ara són històries que es repeteixen, no, Joan? La solució militar ja no és possible i, per tant, han de fer una altra cosa. Han de ser ja una altra... De fet, a veure, no ens enganyem, estem en guerra. Vull dir, no ens equivoquem, estem en guerra. Estem enfrontats. No, estem en guerra. Diguem les coses pel seu nom, estem en guerra. El que passa és que no és una guerra a l'estil tradicional, és una guerra freda, és una guerra diferent, feta d'una altra manera, però estem en guerra, no ens enganyem. Tots aquests episodis de si el finançament de la Generalitat, que si les pentinades fiscals de les que parlàvem fa una estona i 30.000 coses que estan passant contínuament són una manera de fer la guerra. És l'única cosa que saben fer els espanyols, en el fons. Vull dir, si tu mires la història de Sud-amèrica al segle XIX, estan fent exactament el mateix, és a dir, en 200 anys no han après res. I és que no és que no hagin après res, és que ells és el que les pide el cuerpo. No saben fer altra cosa. Els nostres llibres ho diuen, som dos cultures diferents, som dos ADNs diferents. És molt complicat que parlem el mateix llenguatge. Nosaltres venim d'una tradició democràtica, d'una tradició pactista, som gent acostumada a negociar, venim d'una altra tradició. Exacte. I Espanya no la té. I això que has dit tu és una cosa molt important, perquè, esclar, fixa't que, i això tu ho expliques perfectament en el teu llibre, no? Una cosa, una llei que ha estat aprovada pel Parlament de Catalunya, pactada amb el Parlament de Madrid, referendada pel poble de Catalunya, amb una mentalitat democràtica, a ningú se li ocorreix que una cosa que ha estat referendada pel poble després pugui venir un tribunal i tombar-la. Això no té cap sentit democràticament. Per tant, i en canvi és el més normal, no? I a més és el que ells consideren lògic i és el que toca, no? Per tant, són una mentalitat, una manera de veure les coses absolutament diferent, que no té cap possibilitat d'entesa. En realitat, a Espanya, aquesta mentalitat no federal que parlàvem abans se'ls hi nota contínuament. Per exemple, hi ha crisis. Ara, oblidem-nos del tema català, La crisi és una qüestió que, diguem, en principi no té res a veure amb Catalunya. Molt bé, hi ha una crisi. Què fem? Recentralitzar. Fora autonomies, perquè això de l'autonomia, tota l'estado central. És a dir, contra una crisi econòmica, l'única cosa que se'ls ocorreix, o la primera cosa que se'ls ocorreix, és la recentralització. Això de les autonomies no va per enlloc. Per tant, això ja demostra el seu tarannà. I a més, fixa't que fins i tot els líders autonòmics de Múrcia, de Rioja, estan encantats. Diuen, no, és el que toca. Llavors dius, i per altra banda, a Europa, això es veu, inclús a vegades se'ls nota els líders europeus que comencen a estar fins al gorro d'Espanya. Perquè, escolta'm, aquesta gent no podem pactar res. Home, de fet, anem a fer una cosa, i estic dient, sí, bueno, però... Europa, en pocs mesos, ha donat dos lliçons en forma de sentència, una el tema de les hipoteques i tot això, i l'altre amb la doctrina Parot. És a dir, Europa està parant els peus d'Espanya i està dient... I quan aquell portaveu europeu va dir que allò que era el dels Erasmus, això és una porqueria, literalment, rubbish, és una porqueria. I diu, voldria ser més diplomàtic, però és que no puc. Home, que et diguin això és molt fort, és molt fort que et diguin això. No, per això jo crec que Europa és veritat. Un dia ho explicàvem, quan vam fer la presentació el 11 de setembre, que és que quan els europeus fan lleis, els anglesos, els francesos, els alemanys intenten modificar-la, intenten presentar esmenes, intenten polir-la, i els espanyols sempre estan d'acord amb tot. Perquè els espanyols saben que no l'aplicaran. Tampoc no la compliran. La llei se acata, però no se cumple. I això és una cosa que també és diferent entre nosaltres i els espanyols. Perquè els espanyols no compleixen les seves pròpies lleis. És a dir, ens diuen que tots han de negociar sempre dintre de la llei, però una llei que ells no compleixen. A l'Estatut no l'han complit mai. No, clar. No, perquè la llei, i això hi ha un capítol en el meu llibre que ho explico, la llei per als espanyols és essencialment les instruccions que el qui mana dona a qui és manat. Ja està. Per tant, una frase que a més segur que tu que ets advocat la deus de sentir més d'una vegada. Al amigo trato de amigo, al enemigo trato de enemigo y al indiferente la legislación vigente. Pues ja està, ja ho tens explicat què vol dir la llei, ja ho tens explicat, no?
És a dir, hi ha una llei, molt bé, aquesta llei m'afavoreix, s'ha de complir. Aquesta llei no m'afavoreix, doncs no la compleixo. Me la salto. Tu vens i dius, escolta, que te l'estàs incomplint. Llavors, quina és la meva resposta? Si tens prous, doncs fes-me-la complir. I si no, calla, que jo mano més que tu. S'ha acabat. Això és increïble perquè, a més, llavors, quan nosaltres fem reivindicacions que són del tot justes, perquè és el que deies tu, no? Ha arribat un moment que ja no sabem què fer, ens han retallat un estatut que havia estat referendat pel poble, això se li diu fallir del reconeixement, tenim dret legítim a demanar el que estem demanant, i ells no compleixen la llei, vull dir, no compleixen, i ens demanen que sempre mantinguem un diàleg dins el marc de la legalitat. Perquè la legalitat els afavoreix. És a dir, com que la llei són les instruccions que dona qui mana a qui és manat i ells tenen clar que són ells els que manen, vol dir que com que la llei els afavoreix, la llei s'ha de complir escrupolosament. Si fos al revés, no la complirien, perquè per això manen. Vull dir, no sé si els afavoreix o no, però la interpreten d'una seva manera. Quan els convé se la salta i quan no en fan una express perquè la puguin... Com l'altre dia deien, l'altre dia sortia el president